Amagam en la fosca llum de la nit del plor. M'entra una veu per despertar de dins un estrany do. Ara, milers de paraules floten entre àtoms d'aire fresc. En elles, les mans s'hi agafen. Ja no són paraules, són frases que fronteres traspassen, oblidant allò real i acceptant allò irreal. Volen donar futur a aquells que el present han perdut.